El de Pollença és un dels ports més demandats per regalar travessies per la serra. A falta de dades oficials, avui s'han registrat fins a 700 moviments, d'acord amb els càlculs del Club Nàutic. Aquí, les reserves dels 375 amarraments es varen acabar al febrer. De 20 de juliol a 20 d'agost és quasi impossible reservar si no ho has fet amb antelació, és a dir, les estàncies estan... està ple el port. Com que no hi ha amarrament, hi ha molta gent fondejada. Hi ha molta gent perquè és una zona de lliure fondeig. A la zona hi ha uns 300 fondejos estables, però en temporada alta s'arriba a superar el miler d'embarcacions, unes xifres que parlen de saturació. Mai hi haurà suficient espai per tothom que vol venir a les illes en temporada alta. Per molt que cresquin o que cresquem en ports, en instal·lacions, mai s'acompliran les expectatives. Evidentment hem arribat a un punt que hem arribat a un punt de saturació. De saturació i de que no hi cap ningú més. Es calcula que a les Balears hi ha més de 35.000 embarcacions recreatives, entre xàrters i particulars. El govern, però, rebutja parlar de saturació a la costa, encara que reconeix que alguns punts sí es massifiquen. I el que en tot cas està saturada puntualment és determinats punts de la costa. Jo crec que hem d'intentar gestionar correctament. Tal vegada incrementar les boes, els camps de boes per la mà, intentar millorar el tema dels varaderos, intentar millorar, emprar millor les infraestructures que tenim, per exemple, que hi ha amarraments que a vegades estan buits, se puguin emprar. Les motos d'aigua i les embarcacions amb manco de 8 metres d'eslora són les que més es lloguen, una activitat que el port de Pollença només ofereix a aquesta empresa. És a dir, nosaltres fem una instrucció del detall, el màxim possible, i bueno, els instructors també tenien formes de comunicar-nos amb les motos d'aigua. Estan limitades, òbviament, amb una potència limitada. Nosaltres, per política d'empresa, sempre les jugam en tours, no les jugam per lliure, més que res per tema de seguretat. El 2021, el lloguer de motos d'aigua va créixer un 17% a les Balears, la tercera autonomia amb més matriculacions de l'Estat.